màquina, olor des de la cuina, els pastissos són al forn, les mas brutes de farina, sucre, carabassa i ou. Enguany, per al curs 2022-2023, hem apostat directament per promocionar sobretot les comarques del sud, anant a la recerca de persones del sud que parlen en valencià i que tenen ganes de compartir-lo. Així, avui, en el primer episodi d'esta segona fase de Tasta al Valencià, se trobem a les valls del Vinalopó, terra de marbre i vi, concretament al municipi del Pinós, i em trobo amb Pilar Leal, que és la que va cuinar per a nosaltres, i Lorena Escandell Carbonell. I primer anem a parlar una miqueta en Lorena, perquè Lorena té un paper molt, molt important per a l'Escola Valenciana en el que és aquest projecte. Lorena, quin paper tens tu en el voluntariat? I si penses que el voluntariat és una bona eina per a fer visible la nostra llengua al carrer, a nivell social? Bon dia i benvingudes, benvinguts. Moltes gràcies per la visita. El Pinós és territori de frontera. Estem als confins del país, entre Alacant, Castella-La Manxa i Múrcia. I això ens dona unes particularitats, unes formes molt, molt fines i molt especials d'habitar la llengua. I és el que pretenem amb el voluntariat, no? Intentar transmetre tota aquesta estima que sentim i tot l'orgull que sentim, perquè ens sabem hereves de tot un llegat cultural, i el que volem és transmetre aquesta estima i aquest orgull a les persones nouvingudes, perquè també puguen gaudir-la, puguen aprendre-la per les raons que siguen, des d'una perspectiva quotidiana, no? Des de les quotidianitats, com pot ser el poder cuinar, no? Juntes. I després també el que intentem amb el voluntariat és arribar a aquells llocs on el valencià està perdent-se, no? Intentar que la nostra llengua estiga més vital i ens ajude, no?, a acompanyar-nos. I el que fem des de la coordinadora pel valencià a Terres del Vinalopó, doncs jo sóc la companya, entre moltes altres companyes, el que fem és això, intentar transmetre als ajuntaments, als col·lectius, la importància d'aquests espais per a poder fer la llengua entre totes. Si us sembla bé, avui, amb el compromís únic que agafen les diferents parelles del voluntariat, que és aquesta xapeta que us he posat a cadascuna de Parla més valencià, anem a encetar aquesta primera recepta. Bueno, pues anem a fer una gacha amiga blana, que és un plat típic d'aquí del Pinós, i els ingredients són molt bàsics. Seria mitja mida d'oli, d'oliva, una mida de farina i 4 gots d'aigua, una cabeça d'alls, un poquet de sal, i acompanyarem amb unes pebreres de ronya. Lorena, ¿estás preparada para comenzar la receta de avui? I tant! Però on comencem? Què fem? Pues mira, anem a començar per els alls, vale? Sí. Anem a pelar-los. Bueno, o si vols, vas pelant-los tu i sí, jo vaig pegar-hi el col. Molt bé. Pues pebreres de ronya se fan per apartar-les per després acompanyar el que és la gachamiga. Per què li dius pebrera de ronya? Jo li dic nyora. Pues en la meva família, tota la vida, des que jo era xicoteta, ma abuela, ma mare, els meus tios, li diem pebrera de ronya. Ara ja toca la farina, no? Ara toca abocar la farina, ara. Sí. Anem. Bé, doncs ara que ja tenim la farina tostadeta,
¿vale? Ja fa oloreta tostat, ja li aboquem l'aigua. Bueno, i ara, si vols, te passa la paleta i vas fent braç, aquí removent. Sí, em deixes remenar? Claro. Saps, Pilar, me n'estic recordant molt de mon pare, perquè quan jo era xicoteta al camp fèiem gatxamiga amb els meus iaios, les meus iaies... Sí, sí, és un costum de, en el camp. Si estàs en el camp, si un dia a la setmana cau. És un menjar de camp, no? Sí, de fet és un plat que és molt de llauradors, perquè a més ja has vist que els ingredients són senzills i fàcils d'aconseguir, que és el que tot el món tenia en casa, farina, oli i aigua. Ara encara no se podrà pegar la volta sencera, val? Pegarem així un poquet. I ara ja va ser de pegar voltes. Bueno, Lorena, pues ya está. ¿Ya? Ya estoy al plat y del plat al paladar. ¡Oh, qué bo! Y ahora... Ahí está. Se coloquen esñores aquí alrededor. Ahí o ahí, con bullir. Ahí. ¡Quina pinta, Pilar! Esto estará boníssim. Ya has vist 4 ingredients bàsics i ja està. I a dinar. I a dinar. Bueno, xiques, ja tenim el plat preparat, dispost per a degustar. Anem a acompanyar-lo d'un poquet d'embotit sec. Tenim el blanc i el negre i tenim la llonganissa seca, l'encarnà i la blanca. I després tenim el vi tinto d'aquí del Pinós. També tenim un fondillón. Mireu, buscant informació al voltant del vostre poble i de la gatxamiga, me vaig trobar un poema molt bonic que vos volia dedicar per ser tan bones cuineres i haver-vos acollit també en la vostra casa. El poema diu així: mentre s'arregla els avios i saca el carro al carrer, la gatxamiga o els migues va preparant la muller i després, al pas del carro o darrere del forcat, per caminar al ciberès, camina l'home del camp. I ara crec que és hora de tastar-la, no? Sí, ja estem. La tastem.